Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re, re. El cap als núvols. Ai, quina lluna més maca. Em fa recordar un concert que hi vam fer amb en Jambo. Tots dos enfilats allà dalt. Una nit d'estiu. Jo tocava el clarinet i en Jambo l'acordió. Ai, va ser molt bonic. Bon dia. Si és de nit, que no veus la lluna? Ah, sí. És que per Jordi comença just ara. Jambo, recordes la nit que vam tocar assegut sobre la lluna? Sobre la lluna? Sí, una nit d'estiu. No me sona gens. Ho deus haver somiat. Però com pots haver oblidat un moment tan màgic? Fes memòria, va. Potser sí que me sona, però ho veig com... Jambo, el teu record! Per totes les fuses, ara sí que no recordo res. El recuperarem. Sigui com sigui, l'hem de fer baixar. Vols dir que no tindran por, les lalalàs? I ara? S'ho passaran d'allò més bé? Estàs llesta, lalalà? Ja! Agafa el record! No! Alguna altra voluntària? No! Tenc una idea millor! Això ho arreglarem en socoet de fer ploure. Si fem que plogui, el record també baixarà. Esclar! Bona idea, Jambo! Visca! L'aua portadora! Però el record no baixa. Podríem fer baixar el teu record aspirant-lo. Oh, però amb què? Amb el clarinet! Bona pensada! En comptes de bufar, he de xuclar. Jambo, aspira! No s'ha mogut ni un pèl de posta. Oh! Jambo, tens una tempesta a dins la panxa. Aquestes notes, tu i jo, eren ben amunt. Sí, senyor. El dia que tocàvem asseguts a la lluna, jo tocava el clarinet i tu l'acordió. Continua tocant, que m'ajuda a recordar. Tenia raó, Jasmine. Vam tocar damunt sa lluna. El record d'un moment misteriós, d'una nit especial, d'una lluna preciosa. L'has guardat ben dins del teu cap, i ara ja forma part de sa teva història. És record que dus en el cor.
l'olor d'una flor, té una música dolça. Ets la clau que obre espai en el passat per reviure de nou tot el que has recordat. Record que dus en el cor, té l'olor d'una flor, té una música dolça. Ets la clau que obre espai en el passat per reviure de nou tot el que has recordat. Ets la clau que obre espai en el passat per reviure de nou el que no has oblidar. Jasmine, me pareix que això no ho oblidaré mai. I si ho oblides, no passa res. Tornarem a tocar la cançó. Mira que petits que se veuen des d'aquí dalt. Hola, Dubidú, Tachan, Duduà. Ostres, i ara com baixarem? Que ets genial. Tens raó. I tu també. Aferrat, Jasmine.